Us heu apuntat al casal? Home, clar, és èpic. Jo encara no m'he apuntat aquest any. Què dius, vas pilluca, tia? Va, Dalbol, què t'apuntes? Bueno, va. Vinga, Vinga, va, Però quan és? Quan és? El juliol? El juliol arriba, entra a casa cada dia. El centre és increïble, m'hi passaria la vida. I arriba P3 amb els 4 fullets. La Vicèdia Verdàlia nosaltres curarem. Som P4 i P5 amb el Marc Bernat a Viladrarària recuperant la màgia. I a casa la mi em flipava, tot jugava matí i tarda, el que fèrem era pura màgia. Anar de ruta i de campes, les colònies mola massa, l'arbre casal és una passada. De P3 a ESOs, quan em canso per al soroll jo m'arrossego. El juliol és el mes de l'any que més espero, però comença un dia al casal que més estimo, ja puja el tipus. Anant a buscar la relíquia, primer i segon t'ho explica. Som el grup més gran del casal, que no em posaria família. I el Cosmac s'escolta tota l'estona, criden per tota l'escola. I amb la millor part som tercer i quart. T'ho juro, 5è i 6è mola. Em giro i sento que el 6è em segueix, però la màgia del centrons ens protegeix. Primer i segon hem caminat i mal de cap tota la nit fent vivat. Una cosa. Al casal a mi em flipava, tot jugava matí i tarda, el que fèiem era pura màgia. Anar de ruta i de campes, les colònies molen massa, l'arbre a casal és una passada. I tercer d'ESO, fent pactos a la Costa Brava, en fèiem la velada. I a les motxilles de quart d'ESO estava el cerdin. Anem pillucos i la platja no s'acaba. Qui és la infiltrada? I al casal a mi em flipava, tot jugàvem matí i tarda, el que fèiem era pura màgia. Anar de ruta i de campes, les colònies molen massa, l'arbre a casal és una passada. De P3 a ESOs, quan em canso pel sorral jo m'arrossego. El juliol és el mes de l'any que més espero, però comença un dia al casal que més m'estimo, ja puja el tifus. Millor casal del barri i de Barna, el del centre. Xix! Prou xula la cançó, nais? Sí, però jo estic una mica cansat. Crec que l'any que ve ja no. Tu, que l'any que ve és el 40. El 40? Ixela! Bon estiu!